No ens coneixem, però aviat ho farem. Soc del Club Nordic Walking Baix Llobregat. I què fem? Nordic Walking, marxa nòrdica. Sabeu de què es tracta? La marxa nòrdica és una activitat física basada en la tècnica de l'esquí de fons. Va sorgir a Finlàndia i es practica arreu d'Europa. El simple fet de caminar amb uns bastons especials i amb una tècnica concreta, activem el 90% de la nostra musculatura. Augmentem resistència, força, mobilitat i coordinació. A banda de passar-nos molt bé, la gent del Club Nordic Walking Baix Llobregat també millorem el sistema cardiovascular, el pulmonar i enfortim el sistema immunitari. Hi ha persones que fan marxa nòrdica com a base d'entrenament per qualsevol esport. I també és Brian Gym, gimnàstica pel cervell. El moviment ajuda el cervell a funcionar millor. Aquest rep més oxigen i l'activitat de les nostres cèl·lules augmenta. Li estem regalant al nostre cervell una gran dosi d'energia i, per tant, la marxa nòrdica augmenta la capacitat de concentració i de rendiment. El fet de posar en moviment la part superior del nostre cos augmenta la nostra autoestima. Mirar endavant i la percepció de l'entorn fa que siguem més positius. I la part més important és que la marxa nòrdica és una activitat apta per tothom i es pot fer en grup, en família, i no necessitem tenir una condició física determinada. Estem parlant de fer un exercici d'una manera molt sociable i divertida, que practiquem tant a la muntanya com en un entorn urbà, a qualsevol hora i durant tot l'any, mentre anem coneixent llocs nous i gent diferent. Així que, si tens inquietud de provar una activitat física a l'exterior, tenir contacte amb la natura, si tens ganes de formar part d'un grup, ampliar la teva xarxa d'amistats, compartir emocions, el Club Nordic Walking Baix Llobregat t'ofereix la possibilitat de fer exercici d'una manera diferent i augmentar la teva qualitat de vida. Club Nordic Walking Baix Llobregat, activitat física, salut, xarxa i entorn.